Un any més arriben a Sant Cugat un grup de joves pel projecte d'educació a Malawi, organitzat per la ONG Petits Músics pel Món. I per explicar-nos què faran aquest any a la nostra ciutat, avui a Contraportada ens acompanya la Kim Barba, que és una de les organitzadores d'aquesta ONG Petits Músics del Món, i també l'Axon, que és de Malawi, vingut a Malawi amb aquest grup de joves, que ens explicarà quin és l'objectiu d'enguany. Benvinguts els dos. Welcome. Thank you. Thank you so much. Comencem, Kim. Estem veient imatges d'altres edicions, però aquest any quin grup de joves ens acompanya? Doncs bé, aquest any ens acompanya un grup de 8 nois i noies que tenen entre 11 i 17 anys. Com a novetat, venen també nois de l'escola Kumula Lea School, que és una de les escoles que s'ha adherit en el projecte musical a Malawi, a part de nois i noies del Heroes Children Choir, que eren els nois que fins ara havien acostumat a venir aquí. Aleshores tenim aquests 8 nois i noies. Perquè a més van arribar aquest abril, no? Arribaran aquest abril i es quedaran fins al maig, no? Sí, estan un total de 3 setmanes ben llargues, diguéssim, del 9 d'abril fins al 3 de maig, i són unes setmanes molt plenes d'activitat per a ells i de grans descobertes. A més, tots venen de Malawi. Sí, tots venen de Malawi i de la capital, de Lilongwe, que és on tenim el projecte d'educació musical, a l'àrea 23 de Lilongwe. Perquè quin és l'objectiu que aquests joves vinguin aquí a Sant Cugat? Bé, doncs l'objectiu és sobretot centrar-nos en la part de la sensibilització que fem des de la ONG. La ONG podríem dir que té dues branques principals de treball, d'una banda la cooperació allà a Malawi i de l'altra banda tota la part de sensibilització que fem aquí, al poble, a Sant Cugat, amb totes les escoles que s'adhereixen a aquest projecte. Diguéssim que poden sol·licitar l'activitat a través del Pla de Dinamització Educativa de l'Ajuntament, que ja fa anys que ens dona molt suport. I ja que tenim l'Axon aquí, m'agradaria també que ens expliqués una mica què fan allà a Malawi, quin projecte estan fent. No sé si ens pot explicar. In Malawi, actually, Treballem de manera conjunta amb el Ministeri d'Educació de Malawi. Fem una formació de nois i noies que van 3 dies per la setmana a la tarda a rebre aquesta formació musical, i també formem els mestres de les escoles de primària, que al seu torn treballen amb els seus alumnes. Amb aquests mestres treballem la recollida de cançons tradicionals per elaborar un llibre amb un repertori tradicional, cosa que s'està perdent, i s'utilitzen aquestes cançons amb una nova metodologia per poder-les utilitzar a les escoles com a eina pedagògica. Estem aquí gràcies a l'ONG Petits Músics del Món i amb el suport de l'Escola de Música Aula de So i també gràcies a l'Ajuntament de Sant Cugat. Perquè a més l'Axon és un vell conegut ja d'aquesta casa, l'hem vist any darrere any. M'agradaria també preguntar-li, Quim, que com ha viscut totes aquestes edicions d'aquest projecte d'educació a Malawi que s'han Cugat, com s'ho ha passat i com ho valora. My coming here is very valuable. Valoro molt positivament que quan aquests nois i noies venen aquí formen part d'aquest intercanvi cultural. No només a les escoles on participen, sinó també a la tarda, quan reben formació musical i parlem de la seva experiència personal, que aprofitem per a fer una formació musical intensiva, de manera que augmenten els seus coneixements i eines pedagògiques, perquè un cop tornem a Malawi puguem implementar tot això amb els mestres i els equips educadors d'allà. A més, quan venen aquí a Sant Cugat estan més o menys un mes, no? Hem dit des del 9 d'abril, 3 de maig, amb moltíssimes activitats molt intenses. Una d'elles ja és aquí, que és obligatori passar per Televisió Sant Cugat, però feu moltes altres, oi que sí, Quim? Sí, bàsicament quan estem aquí les activitats giren entorn dels tallers que fem a les escoles, que és el punt central, podríem dir, els tallers de sensibilització. Aquestes escoles porten temps preparant l'arribada d'aquests nois i han fet unes sessions prèvies d'introducció i ara fem el taller esperat amb els nanos de Malawi. Després també fem altres activitats vinculades a l'Escola de Música. Vam tenir l'oportunitat d'estar amb els 25 anys d'Aula de So a l'Auditori de Sant Cugat. I també fem l'activitat important que és el Mercat Solidari, que és el diumenge 1 de maig per la tarda, de 5 a 8 a la plaça Barcelona. Un moment en el qual els nois i noies del poble i nois de les escoles poden muntar paradetes per vendre coses i contribuir així ells mateixos amb la causa de Petits Músics del Món. A més, ara estem més o menys a l'equador d'aquesta estada aquí a Sant Cugat. Com s'ho estan passant, Quim?
Bé, doncs per aquests nois i noies és tota una experiència estar aquí, realment cada dia està ple de coses noves per ells, des de pujar un ascensor per primera vegada, agafar el tren, veure, moltes coses són molt noves per a ells, però és molt positiu també perquè conviuen amb famílies d'acollida, que és on s'allotgen aquests nanos, i realment les valoracions són molt positives, parlem amb els professors cada dia i amb les famílies per veure que tot vagi molt bé i per ells és realment una manera més de conèixer altres possibilitats de viure, altres cultures i portar-ho de tornada també a Malawi i poder compartir des de la seva pròpia experiència. A més, un dels moments sempre més interessants d'aquesta entrevista, que ja en portem, per almenys jo n'he fet ja, crec que 3, si no m'equivoco, és el moment que sortim a fora, que ja estan preparant i veurem una actuació. L'any passat vam veure aquesta, aquest any veurem d'altres, i després, si us sembla, deixem aquí l'entrevista i ens expliqueu una mica què veurem, com veurem i per què serveixen aquestes danses, que sempre ens agraden molt. Així que, nois, deixem l'entrevista per ara, ens traslladem a l'escenari i continuem amb aquesta entrevista. I ja està, hem passat al plató, aquí aquest plató on farem aquesta actuació en la nostra terrassa i estem amb la Kim i el Laxon que ens explicaran què veurem ara mateix. Bé, doncs ara els nois i noies del Heroes ens faran una representació de 2 danses. La primera es diu Sembe i és una dansa de la regió del sud de Malawi que canten en l'època de pluges per demanar a la pluja que vingui. Quan aquesta pluja no ve pels conreus, doncs la gent canta aquestes cançons a mode de cerimònia perquè vingui la pluja. A més, és el que veurem ara, a més van amb uns tambors, que jo sé que tenen una història especial, aquests tambors, oi que sí? Aquests tambors són uns tambors artesanals que han construït, entre d'altres, el John, el mestre de música, i són fets amb pell de cabra i necessiten tots uns preparatius previs a l'actuació. Allà normalment els escalfen a la vora del foc i aquí també intentem escalfar la pell sempre abans de l'actuació perquè el so sigui millor. Doncs ara ja sí, anem a veure aquesta actuació d'aquests nens i nenes de Malawi amb Sembe, que és, quan m'ha dit molt bé la Kim, és aquesta, demanen a la pluja, que el cel que plogui. Avui ha plogut una mica, no sé, esperem que no plogui molt més. Així que, Laxon, ready? Ready? Yes. Doncs endavant. Mirantima